mentre hi hagi comerç, doncs sempre hi haurà logística o sempre serà necessària la logística i està claríssim que la tecnologia proporcionarà grans canvis amb tot el tema de la logística. Ara la logística era com un servei complementari i cada vegada més passa a ser un sector, diríem, industrial, i en l'evolució a Catalunya tindrà una importància i un percentatge del PIB significatiu i creixerà moltíssim. És l'evolució en tot el món i en la mateixa societat. El món fins fa poc es movia, fins fa poc vol dir fins fa 10 anys, es movia bàsicament entre el continent americà i l'europeu. Ara Àsia i especialment Xina ha entrat en aquest moviment i el que apareixerà segur és l'altre continent, Àfrica, que fins ara ha estat tapat. I per tant parlarem ja de la logística, del transport global a tot el món i per tant aquesta és una de les professions, la professió, jo crec, amb més perspectives de futur. Pero sin duda es un futuro de carga estable en Mediterráneo, mucho más tecnologizada, mucho menos pesada, productos más tecnológicos, más livianos, pero con problemas, por ejemplo, de transit time y de integración entre cadenas logísticas al interior y puertos mucho más graves y mucho más complejos que no hoy. Jo crec que l'àrea cap a la reducció de l'empremta mediambiental i l'eficiència de la gestió ens portarà a la construcció de vaixells cada vegada més tecnològicament eficients i verds.